El món està canviant. L'últim vespre, Sud-àfrica, el vaig reservar per l'Ibo i l'Aurora. M'havien convidat a casa seva per fer una barbacoa amb un grapat d'amics de la universitat. Ibo, això que estem fent aquí, que seria un carnal a brasa, una barbacoa... Sí, aquí se'n diu braai. És l'esport nacional. És una institució sud-africana, sí, això. Aquí tothom fa braai. No només els diumenges, cada dia. Cada dia. Sí, a més és algo que és... Ara l'estiu, a més se sent moltíssim. Sí, sents l'olor de braai. I no només aquí a Stellenbosch, sinó a tot Sud-àfrica. Sí, em sembla que això està extès. Però, d'alguna manera, Stellenbosch seria més sud-africana que qualsevol altra ciutat sud-africana, en el sentit dels primers boers que van venir, els primers... Aquests són els més autèntics, diguéssim? Ells es reconeixen com els més autèntics? Bueno, els més autèntics, els més conservadors i els més... Els més de tots? Sí. Més de tot, vaja. Sí, sí, també conservadors, església i... Amb què es nota això? Que és... Sobretot amb la gent jove, que veus que la gent jove és molt conservadora i va a l'església cada diumenge, el tema de no ha sexe abans del matrimoni, i això ho veus amb gent jove, és molt interessant. No, però és veritat que aquí es van firmar les lleis de l'apartheid? Sí, va ser aquesta universitat. I per exemple, a la universitat on esteu? Sí, et trobes amb situacions, jo quan vaig arribar aquí, el primer màster que vaig anar era una presentació d'un noi del laboratori on estic, i en els agraïments, per exemple, sí. El primer agraïment era thank you to my lord, gràcies al nostre senyor. Vull dir que són uns agraïments que normalment... Jo és el primer cop que en ciència em trobo uns agraïments com aquests. Bueno, però em sembla que tu ets de per allà a l'Urgell... Allà teniu un bisbe directament a la Seu, sí, no? Allà teniu... Príncep. Tu ets de per allà, no? Sí, jo soc de la Seu d'Urgell. En canvi, el teu accent no ho agafo. Tu ets més de cap al sud? Jo soc del Puerto de Santa Maria. Ah, això és la Catalunya Sud, diguéssim. Això és Àfrica, no? Àfrica. Molt bé, doncs escolta, que no se'ns... podem començar... Sí, jo crec que podem començar a ficar la carn, eh? Com a totes les costellades, vam fer curt amb el menjar. Ens vam accedir amb el beure i vaig acabar conversant amb un noi que havia nascut en una tribu Zulu. I'm from South Africa, on the eastern side of Johannesburg. Yeah? Yes. Which is the name of the territory? The name of the area, I'm in the, next to the border of Mpumalanga. Pumalanga, this is Zululand. Yes, in the Zululand. And what are you doing here? Here I deal with the bird watching tours. So, you are a bird watcher? Yes, I'm a bird watcher. I'm a tour guide. I'm specializing with the birds. And you are able to understand all the sounds? I'm very good with all the sounds. Ah, yeah? Also... And you can repeat some of the sounds? Yes. For example? Like the hadada, I be saying, aha, aha. Aha, aha. This is the one with the... With the long decal. Okay, bill. Okay, yes. Harara. When I'm in the mountain, I can do it. And like the ground woodpecker, if I want to call them, I'll say like... And sometimes they come. They come to you? Yes. And sometimes I use this one. Oh, you know a lot. When they are inside the bush and they... And they come to you? They come. Nice. Aquell noi es deia David. I com la resta de convidats, també era part del ric ecosistema humà de Sud-àfrica. En Christian m'havia fet pensar que les persones, com la resta d'animals, també busquem el nostre hàbitat. També migrem buscant un clima favorable. I també hem de compartir territori amb altres races. Quan no ho fem bé, cometem injustícies i algú ha de venir a recordar-nos que no som més que una part d'un petit ecosistema humà.